L'Àngel és usuari de la Biblioteca Francesc Candel, al barri de la Marina, a la zona franca de Barcelona. Pues yo, aquello, casi lo tenía como confundido, ¿no? Como si fuera una librería. Es que, pero yo entonces, al principio, casi corto, ¿no? Que muy como con timidez. Yo voy así, hablé con Verónica y luego ya me explico un poco y ya. L'Àngel té ànsia per aprendre, per això s'apunta a tallers formatius en noves tecnologies. Aquí pues, había el certamen de poesía, pues yo quería presentar una, pues entonces hablé con él, presentó al señor Joan, ahí ya me la presentó, presenté a que presidía y tal, y entonces hice amistad con él y a partir de ahí pues conocí, ya me compré una cámara de fotos porque no tenía, me fui con ellos a todos los sitios que iban a tocar con la música. L'Àngel va conèixer el Joan gràcies a l'Àngels i al certamen literari de la Biblioteca Francesc Candel. En un últim any i medio, pues ella ha conocido a un señor de política, pues yo estaba luchando por conseguir una vivienda, pues así, un poco más, y a poco la he conseguido y empecé a colaborar con Marina y voy haciendo. Muy bajo, no tenía casi ganas de nada, pero desde que empecé a tocar con Marina, a hacer reportajes, que señoría me llamaba, porque tenía que ir al sitio a hacer fotos, aquí a otro lado, y aquello entonces empecé a subir, luego ya en tema de la vivienda y todo esto, y el ángel que había entonces no es el ángel que hay ahora, el ángel de ahora Capri conmigo está feliz. Está... Ángel, ¿estas fotos también son tuyas? Sí, no codas. Esta que es de la casa de la Casa Rosa, de los pequeños, de casa de la Rúa, y esta es familia de la Rúa, pero que es de Cuchico, y casa es mía, y aquí está. Y esta del centro es de Cuchico, o sea, tenemos que hay tres autores. A l'Àngel, la biblioteca també li ha ofert un lloc on relacionar-se, on conèixer gent i descobrir bona música i literatura. Doncs jo crec que l'Àngel, el que ha representat la biblioteca per ell, ha sigut una injecció de vitalitat, no? Perquè l'Àngel era una persona que només coneixia el món de la biblioteca i el seu món familiar, no? I la seva rutina era anar de casa seva a la biblioteca, de la biblioteca a casa seva. Va fer cursos de tecnologies de la informació i a partir d'aquí doncs, es va comprar un portàtil i sempre venia a connectar-se a la xarxa wifi i, bueno, i estava sempre amb el Facebook, connectant-se a internet, fent mails... I a part és una persona que sempre que ve a la Biblio, doncs, sempre doncs, parlem al personal, no? O sigui que tothom el coneixem. I llavors, doncs, a partir d'aquí, doncs, va anar coneixent doncs, altres facetes de la biblioteca com més personals, de personatges que sí que també estem molt vinculats a la biblioteca amb ells, i va començar a conèixer el Centre d'Estudis Montjuïc, amb el qual doncs, ha col·laborat molt perquè els ajuda doncs, a muntar exposicions, a repartir cartells, a fer qualsevol tasca que... Jo crec que a la biblioteca i a mi com a persona ens ha portat el que és com una mirada més que sempre la tenim no? des de la biblioteca, però molt social, no? molt personalitzada, perquè l'Àngel és una persona que parla molt i a vegades acabes fent com de psicòloga, no? perquè és veritat que jo quan vaig conèixer l'Àngel era una persona doncs, que tenia una vida doncs, molt monòtona i això se li notava no? amb el seu caràcter, a vegades estava molt trist, per qualsevol cosa estava sempre preocupat i ara doncs, tu el veus i sempre el veus content, alegre, sempre està allò amb la rialla a la boca, disposat a ajudar i jo crec que pel personal no? veure una persona com era abans i com s'ha convertit ara doncs, és un motiu de satisfacció, no? de veure que la biblioteca li ha obert un món
en el qual ell està la mar de feliç. I en això nosaltres també és important que haguem vist que ell s'hi ha adaptat bé, no? A més, l'Àngel era una persona que sempre el veiem a la biblioteca, cada dia venia a la biblioteca i ara potser ve dos o tres cops al mes perquè està superocupat amb la gent que ha conegut i les activitats amb les que està col·laborant cada mes. El cas de l'Àngel és un cas bastant curiós, no? Ja que ell doncs, ha sigut una persona que, pel fet de que no ha tingut gaires arrels aquí en a la ciutat ni en el seu entorn perquè venia de fora i tal, llavors, a nivell social, doncs, tenia doncs, això, aquesta mancança, no? Ell va anar buscant de poder integrar-se, no?, per fundacions i per llocs que li poguessin facilitar doncs, un procés o alguna cosa de poder realitzar-se. I va trobar, precisament, doncs, aquí a la biblioteca, doncs, és el que ha trobat el mitjà per poder-se dins d'aquí, se li va obrir un món, no? Un món de possibilitats que per ells era impressionant que tingués afició per la lectura. En canvi, gràcies a les prestacions, no?, o els serveis que dona la biblioteca, no?, el màster de lectura, tot el que és el servei cultural i tecnològic, no?, ell va trobar pues, mitjançant la informàtica pues, aquesta finestra per poder relacionar-se amb el món i que pues, d'alguna manera pues, l'ha integrat socialment. No? Ell ha pogut pues, descobrir la seva gran afició, com serà la fotografia, els reportatges, aquests gràfics i les xarxes socials. No? Que abans doncs, estava marcant. Tanmateix, ell, gràcies a les relacions que ha trobat a nivell social i amb les entitats, s'ha donat a conèixer i hem vist que era una persona doncs, que, en fi, que dona un suport, que fa unes tasques doncs, d'una manera doncs, desinteressada i altruista i s'ha fet doncs, amb unes coneixences amb persones que nosaltres a través de les entitats doncs, també tenim accés i coneixences i gràcies a això ell ha pogut accedir doncs, a un pis de promoció pública que per ell doncs, bueno, ha sigut l'oportunitat de la seva vida doncs, per poder independitzar-se, no? I tindre doncs, això, com a mínim això, no? Un aixopluc i estar doncs, i viure independent. Però, ¿qué me aportaba de aquí? Pues muchas cosas en todo esto. ¿Qué le puede aportar a los demás? Pues si cogen el mismo ejemplo que yo, pues yo creo que muchas cosas. Porque a mí me ha aportado conocer mucha gente, conocer diario, hacer fotografía, hacer exposiciones como he hecho aquí y muchas cosas. Y entonces sentir pleno como estoy ahora mismo. Cuando llegas, sí, llegas tímido, pero cuando estás y quieres aprender y que hables un poco y comas estima con la gente que trabaja aquí, que se siente como en casa. Y yo creo que es mejor.